Hola, què tal? Benvinguts al reportatge d'aquestes pluges que ha fet al llarg d'aquests dies a la nostra comarca. Com de ben segur heu anat veient a través de mitjans, doncs ha estat molta l'aigua que ha caigut a la nostra comarca i a alguns llocs fins i tot ha fet força mal. Som aquí a Manlleu per fer la presentació d'aquest programa especial, però tenim imatges de Roda, tenim imatges de Vic i també del Pantà de Sau. Això ho podran veure tot seguit. Bé, doncs tenim aquí un home especialista en el temps, que és en Manel Dot. Hem vingut a Manlleu a fer el reportatge, podíem haver triat Torelló, podíem haver triat Roda, podíem haver triat qualsevol cosa, però a veure, molt breument, i perquè la gent ens entengui, perquè tothom va explicant moltes coses, hem batejat el tema aquest amb noms i cognoms, ara ja. Com va començar? Va començar amb neu, em sembla, no? Bueno, va començar amb neu perquè hi havia temperatura baixa i quan hi ha una llevantada, que és el que passava abans, quan hi ha una llevantada d'aquestes, sí, t'enganxa amb temperatura baixa, però lògic que és neu. Vull dir que és una depressió doncs, molt potenta, perquè hi havia... El problema que hi ha també és que el mar Mediterrani doncs, està un grau i mig per sobre del que li tocaria, del climàticament el que li tocaria, i això és més energia de cara a les nuvolades, als núvols. Som dimecres, diguem, quarts de 7 de la tarda, això apunta que s'acaba. Sí, queda aquesta nit. Ens puja una altra vegada, una altra, bueno, ens puja una part d'aquesta llevantada que tornarà activa, que tornarà a donar uns ruixats i tempestes aquesta nit. La setmana que ve parlaven de què pot ser que hi tornés a haver alguna cosa o és anticipant-nos a molt? És anticipant-nos a molt. De moment, home, ja ho saben amb bastanta antelació, però bé, jo agafaria dos o tres dies, més de dos o tres dies és difícil. Pels homes del temps aquests dies aneu molt de bòlit i tu que ets un home de xifres, tenim xifres de litres i tot això? Sí, sí, exactament el que deien els homes del temps, doncs que passaria, ha passat, perquè per exemple la banda d'aquí de Viladrau doncs hi ha cap als 300 litres i a un punt passen i tot. En aquí, per exemple, el que és que ha baixat el gest molt fort a Torelló i està baixant el Ter, doncs, per exemple, el que és a dalt a Bellmunt han caigut més de 200 litres i els 230-240 a Sant Pere de Torelló. Vull dir que aquests són els punts, i a la banda del Vinaranès, o també el que és el Cabrerès, tots aquests punts aquí ha estat els que ho ha fet més. Fa molt temps que no hi van haver aquestes xifres que hi ha ara? Uf, hauríem de buscar bastant enrere. De llevantades abans n'hi havia moltes i duraven fins i tot 15 dies. Aquesta, diguem que s'ha sortit de llevantada perquè és molt més forta, per això l'han batejada. Generalment quan les bategen amb noms, aquesta es diu Glòria, quan les bategen amb noms és que són llevantades o són tempestes especials. Molt bé, doncs Manel, moltes gràcies i esperem que això amaini i que acabi ja i que deixi tranquils, perquè déu-n'hi-do la feinada que hi haurà a partir d'ara, perquè aquí poder no tant, déu-n'hi-do, però hi ha llocs amb moltes destrosses. Sí, però el problema sempre és que construïm algun no s'ha de construir. El riu, ja ho diuen, que el foc té senyor, que l'aigua no. Vull dir que el riu, o la mar, allà on hi tocava, doncs li toca i un dia estarà 50 anys sense passar-ho, però la pròxima hi passarà. Vull dir que, no, per si, de totes maneres, a veure, s'acaba. Vull dir que a partir de demà, màxim demà dijous, el dematí, en principi, s'acaba. Molt bé, moltes gràcies, Manel. A vosaltres.